El govern espanyol facilita la regulació de persones migrants que es formen en sectors on es necessita personal. És el cas de l'hostaleria. De cara a la temporada alta, a Peníscola estan formant estrangers per a treballar en hotels i restaurants de la zona. Després de deixar el Marroc, Salim es forma com a cambrer en este hotel. Un grupo de 10, de 8 al fondo. Una formació amb què pot obtenir un permís de residència legal per un any. Está muy bien, porque como inmigrantes tenemos que estar aquí 3 años para hacer nuestros papeles. L'anomenat arrelament per formació ha animat molts estrangers com ell a formar-se en hostaleria. Son personas que buscan legalizar su situación en España y para lo cual pues deben de satisfacer estos cursos de formación, obtener una certificación de capacitación. Un certificat que es facilita l'estada i la incorporació al mercat laboral. Regular esta situación por trabajo ayuda a mi familia. Però que també ajuda a cobrir la falta de mà d'obra que cada temporada alta afecta als empresaris hostalers. I fa que tinguem, per lo menos, personal qualificat. Falta poco para acabar y como que hay muchos hoteles en esta zona. La situació ha fet que la patronal inclús planteja convenis amb països sud-americans per aportar treballadors. Yo me gusta este trabajo de camarera de peso. De moment, esta formació està alleujant el dèficit de personal d'un dels motors de la nostra economia.